La unitat d'atenció a la família i la dona de la Policia Nacional ha atès 35.000 víctimes de violència de gènere a tot Espanya en els 10 primers mesos de l'any, quan s'han comptabilitzat 40.477 delictes per violència de gènere. Quant a la violència domèstica, se n'han registrat 16.759 casos i 5.561 per violència sexual, un 8% més que l'any anterior. El govern central qualifica d'èxit que s'hagin detingut 41.000 persones per aquests fets. Cuando hablamos de esas 35.000 víctimas de violencia de género atendidas en lo que va de año, y todavía no hemos terminado el ejercicio, en España. Cuando hablamos de esas cerca de 41.000 personas detenidas, 41.000 detenidos por delitos en este ámbito. També s'han desarticulat 54 organitzacions criminals dedicades al tràfic d'éssers humans i han estat identificades 467 víctimes. Més de 1.760 policies fan feina a la SUFAM de tot Espanya. Que hemos incrementado la plantilla de la SUFAM, tanto de la UFAM central como las 173 unidades territoriales de que disponemos, este año en un 14,37%. En total, aquestes unitats han atès 54.860 víctimes de delictes contra la violència de gènere, la domèstica i la sexual, un 9% més que el mateix període de l'any anterior.